compartim el llibre aquí. Al centre ocupacional Encaix vam tenir contacte des del primer moment que vam saber que s'havien instal·lat aquí a Sant Vicenç. A partir d'aquí es va establir un vincle que no ha fet més que créixer i molt profitós per les dues bandes. Actualment venen 2 vegades a la setmana. Tenim 2 clubs de lectura fàcil amb ells. Resumim una mica de què anava. D'una xica, D'una noia que es deia Dorothy, i durant aquest camí a qui va trobar? A un lleó Què li passava al lleó? que era un covard. En sentir això, la Dorothy es va asseure a l'herba. És molt divertit perquè venim cada divendres. Perquè fem lectura fàcil i allí llavors ens fiquen les pel·lis també. Llavors fem comentaris si ens ha agradat el llibre, si els recomanem, per quines hores i així. al club de lectura aprendem un llibre de lectura fàcil, que a vegades són tristos, a vegades són alegres. Recita. Ben alt. Molt bé, ho he dit. Treballem perquè sigui un lloc de cohesió social, d'integració i de diversitat. Intentem incorporar tots aquells materials que siguin accessibles, d'una banda, per accedir a aquells tipus de lectura o bé d'escolta, i també accessibilitat físicament, que no hi hagi barreres arquitectòniques que els hi permetin desenvolupar-se lliurement per la biblioteca. Actualment estem llegint el Mazov. És un llibre que a mi m'agrada perquè surt màgia, aventures, és divertit. El que estem llegint és que la Dorothy i el seu gos vivien a Kansas, va venir un tornat i va volar pels cels. Per nosaltres va ser un repte molt i molt gran perquè no havíem fet mai un club de lectura fàcil. Però jo crec que va anar... Per no haver-ho fet mai, tenim una biblioteca que s'implica un munt, busca estratègies noves, el personal és immillorable, perquè és que són polifacètiques, vull dir que amb tot treuen una volta, i amb això han anat sortint sinergies, col·laboracions... Moltes activitats, d'altres que les feu vosaltres i després ens les adaptem. Sí. I al final, encantadíssims. Hem fet una família. I se senten com casa seva. Sí. Com ho han fet? Ai. Un 10. Un 10. Caig la mà. Que ens estima molt.